Doncs he vist unes, uns documents manuscrits i que si el que diuen aquests manuscrits és veritat, estem davant d'un dels casos més escandalosos en la història de la democràcia. I, per tant, urgeix que el senyor Mariano Rajoy i la senyora María Dolores de Cospedal, màxims responsables del Partit Popular, surtin immediatament i donguin explicacions. Perquè no és només el Partit Popular el que està en risc, sinó el propi sistema democràtic, el fet de que responsables polítics hagin pogut cobrar uns sous amb una comptabilitat B, amb uns diners, diguem-ne, negre, i que avui aquests responsables polítics siguin els màxims responsables del govern de l'Estat, doncs, és clar, això no té cap explicació. Per tant, el senyor Rajoy ha de sortir, s'ha d'explicar, i si això és veritat, ha de presentar immediatament la seva dimissió. Jo els dic, els càrrecs orgànics del PSC no cobren sou, sinó que els costa diners ser càrrec orgànic. Aquesta és la realitat. I jo no sé els altres partits que fan, però aquí formar part de la comissió executiva del partit és justament el contrari. És una despesa, diguem-ne, per cadascun dels seus membres.